Recentment s'ha experimentat un increment en la freqüència en què apareixen múltiples versions d'un programari maliciós, també conegut com virus informàtic o malware, que rebem a través del correu electrònic. Aquest tipus d'infecció s'ha demostrat molt efectiva, ja que aconsegueix saltar-se els filtres antivirus perquè no es reconeix fins al cap d'uns dies. Darrere aquests virus hi ha un negoci lucratiu i mafiós, com ho demostren els virus que segresten o encripten la informació del nostre ordinador i demanen un rescat econòmic. Es tracta de virus perillosos que ens infecten a través d'arxius adjunts al correu electrònic, enllaços sospitosos o per la navegació en pàgines poc recomanables. Si aquest virus s'activa pot xifrar tots els noms i continguts de tots els arxius del disc local i les unitats de la xarxa corporativa, deixar il·legibles els dispositius de magatzem de dades com USBs o targetes de memòria que tinguem connectats, o prendre el control remot del nostre equip. Sovint confirmem un segrest de l'ordinador en aparèixer una pantalla a l'escriptori que ens demana un rescat. No obtindrem cap garantia de recuperació si el paguem. En alguns casos s'ha detectat que poden fer redifusió del correu als nostres contactes, intentar extreure'n les dades de l'ordinador o prendre'ns les contrasenyes que escrivim pel teclat. En cas de rebre correus sospitosos, desconfia dels usuaris desconeguts i dels assumptes clarament il·legítims. També desconfia si no t'encaixa el contingut del correu amb qui te l'envia. No cliquis mai en enllaços sospitosos. Si passes el ratolí pel damunt sense obrir-lo, veuràs a quin enllaç t'envia. I encara que coneguis el remitent, desconfia dels fitxers comprimits que no esperaves rebre amb continguts gens habituals. En cas d'estar afectat, avisa el centre de suport que tinguis, desconnecta l'equip de la xarxa i apaga'l el més aviat possible. El xifrat d'arxius és un procés laboriós i podem aconseguir deixar intactes alguns documents. No intentis desinfectar, esborrar fitxers sospitosos ni formatar el disc. L'única solució per recuperar els fitxers és que l'àrea tècnica els restauri amb l'última còpia de seguretat disponible. També hauràs de canviar les teves contrasenyes. En cas d'incident o anomalia de funcionament en el teu correu, contacta el més ràpid possible amb el centre d'atenció a l'usuari assignat.